Explica'm un conte. El patufet. Hi havia una vegada una parella que volien tenir un fill. Ho volien moltíssim i finalment van poder tenir-lo. Però el fill que van tenir era petit, tan petit que li van posar de nom Patufet. Els anys van anar passant, però el patufet no creixia. Es quedava menut. Un dia la mare estava cuinant a la cuina, preparant el dinar, i va dir: caram! M'he deixat de comprar safrà a Cal Josep i ara aquest menjar quedarà ben dolent. Ai, com ho faré? Ei, jo, va dir en Patufet, jo puc anar a Cal Josep? No, home, no, va dir la mare. No veus que ets molt menut i que anar fins allà és un perill que et podrien trepitjar? Va, mama, sisplau. Que no, que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no, que... Està bé, vinga. Així que la mare li va donar una moneda perquè comprés una paperina de safrà a Cal Josep. I sí, en Patufet va agafar aquella moneda. Ell era tan menut que per agafar-la l'havia de portar així. I va sortir del carrer, va dir: adéu, mama, no pateixis! I va sortir al carrer en direcció a Cal Josep i caminant anava cantant: patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. En Patufet anava caminant i la gent anava sentint aquesta cançó i mirava a terra i veia una moneda que anava caminant. Oh, mireu, una moneda! I en Patufet cada vegada cantava més fort, amb la moneda ben agafada. A veure com cantava. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Finalment en Patufet va arribar al mercat, va travessar tot el mercat fins que va arribar a Cal Josep. Quan va arribar allà va dir: Josep! En Josep, que estava treballant, no veia d'on sortia aquella veu. Deia: ai, d'on surt aquesta veu? Josep! Deia en Patufet. Ai, que no m'hi veig! La casa on era? Qui em crida? Ai, no veig res! Aquí baix! Sóc en Patufet! Va dir en Patufet. I en Josep va mirar a baix i va veure en Patufet i li va dir: què vols, home, Patufet? És que ets tan menut que no et veia! Mira, volia aquesta moneda que fos una paperina de safrà. I tant, home, i tant! Va dir en Josep. Va agafar la moneda i va preparar una paperina preciosa plena de safrà dins. En Patufet va agafar la paperina, però clar, la paperina era així, però ell l'havia d'agafar així. Per ell era enorme, gegant. Així que va marxar i va dir: adéu, Josepà! I sí, va començar a caminar i tornava cap a casa tot cantant: patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. La gent sortia de les seves cases, la fornera va sortir, el carnisser, tothom veia aquella paperina com anava caminant sola pel carrer i tothom deia: mireu, i en Patufet cada vegada cantava més fort: vinga, va, ajudeu-me! Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Finalment va arribar a casa la mare, contenta de veure que el seu menut estava en perfecte estat. Va agafar la paperina, va acabar de fer el dinar, va preparar un cistell amb el dinar pel pare que treballava passats als camps i només volia sortir per la porta en Patufet va dir: mami, que puc
portar-li jo al papa. No, home, no, que ets molt menut, va dir la mare. Va, sisplau, que no, que sí, que no, que sí, que no. Està bé, però vigila, El Patufet va agafar el cistell. Bé, va agafar. El va haver de portar, pum, aquí dalt. Pesava. És que ell era tan menut. Va sortir de casa dient, adéu, mama! I va començar a caminar. I caminant, caminant, va travessar un camp ple de cols i va seguir caminant i caminant i va veure tot de vaques i bous que estaven pasturant per allà. Ell sabia que una mica més endavant trobaria el pare i li podria portar el dinar. Que content estaria el pare! I mentre anava pensant en tot això, de cop i volta va començar a ploure. Primer una gota, després dues, després 3, 4, 5, 6... moltes gotes, va començar a ploure a gots i a barrals. I en Patufet va pensar, ja ho tinc, m'amagaré sota d'una col. I tal dit, tal fet, es va amagar sota d'una col. I quan estava allà sota, de sobte, va passar per allà un bou que s'havia fixat en la mateixa col que s'havia amagat en Patufet i d'una queixalada es va menjar la col, el cistell amb el dinar del papa i el Patufet. Jo sé que encara seguia plovent, però al cap d'una estona va començar a ploure menys i menys i menys fins que al final no va caure ni una sola gota. Diuen que el pare que estava treballant li va començar a entrar gana. Li va començar a fer soroll la panxa i la panxa no parava de fer soroll fins que li va pujar aquí al cap i es va enfadar i va dir, me cago en dena! On està el meu dinar? La Maria, la meva dona, m'havia dit que em portaria el dinar. Ui, quina gana que tinc! I ben enfadat va anar fins a casa seva i quan va arribar a casa i va veure que no estava el Patufet i la dona també va veure que el seu fill s'havia perdut, van sortir a fora corrents i van començar a buscar el Patufet per tot arreu i anaven dient, Patufet! On ets? I seguien cridant, Patufet! On ets? Molt lluny es va sentir una veu. A la panxa del bou, on no neva ni plou. Quan el bou faci un pet, sortirà en Patufet. Els pares van sentir alguna cosa i van tornar a cridar ben fort. Potser era en Patufet. Va, ajudeu-me. Patufet! On ets? I en Patufet ben fort va dir, a la panxa del bou, on no neva ni plou. Quan el bou faci un pet, sortirà en Patufet. Ai, carinyo, va dir la dona, em sembla que el Patufet està aquí a dins de la panxa d'aquest bou. Ràpidament van començar a donar menjar en aquell bou. Li van donar cols, palla de tot. El bou va menjar i menjar i menjar. Tant va menjar que la panxa li va créixer, créixer i créixer fins que va tocar a terra. I just tocar a terra va fer un pet. Què dic un pet? Un patarrot, un tro. I d'allà disparat, rum! I va sortir un Patufet que es va quedar penjat a la branca d'un arbre. El pare, que el va veure, el va agafar, el va netejar, que estava ben brut, i li va fer molts petons i li va dir, escolta, Patufet, no t'amaguis mai més sota d'una col. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.